Quins seran els horaris de recollida de residus del porta a porta a la Garriga o quin serà l'espai on s'hauran de deixar aquests residus? Aquestes han estat algunes de les qüestions que el sector de la restauració, comerços o empreses han plantejat a la nova sessió informativa que ha acollit Can Luna aquest dimarts sobre el nou sistema de recollida porta a porta. La gent llença de totes les papereres, saps què vull dir? De tot, vidre, cartró... I bueno, com ho has de fer jo? L'has d'agafar i separar? La regidora ha dit que, bueno, que és un punt concret al meu i que ja en parlarem. Si s'ha de posar un reforç o el que sigui, bueno, ja em sembla bé. Pot estar bastant bé aquest canvi, que costarà com tots aquest tipus de canvis i que s'han d'anar trobant maneres de fer perquè vagin bé a tothom, però suposo que serà la manera de reduir una mica tota la fracció aquesta que no reciclem. Cada establiment té unes casuístiques diferents i és per aquest motiu que l'Ajuntament organitza aquestes sessions per tal d'estudiar bé totes les particularitats i ajustar-se a les necessitats de cada situació. Avui ho enfoquem més de cara a comerç i a restauració perquè entenem que poden ser aquest col·lectiu de gran productor que amb el model que tenim inclús ara doncs ja estem atenent d'una manera diferent, ja li estem donant uns serveis específics i per tant ens interessa doncs, poder conèixer una mica més les seves pors, les seves necessitats. Actualment la Garriga recicla un 43% dels seus residus, lluny encara de complir els objectius mediambientals fixats per la Unió Europea, que demana arribar al 60%. En aquesta sessió s'ha explicat que el porta a porta permetrà revertir aquesta xifra al municipi. Hi ha municipis a Catalunya que funcionen amb models porta a porta des de l'any 2001, per tant són 20 anys d'experiència al nostre país ja amb sistemes de gestió de residus porta a porta. Cal ser el suficientment, diguéssim, maleable, no?, per poder-se adaptar a les circumstàncies i el servei també ha de ser suficientment flexible. A 4 mesos vista d'implementar aquest nou sistema de recollida de residus, l'Ajuntament ja ha programat diverses xerrades informatives telemàtiques i presencials dirigides a diferents sectors de la població. També es faran tallers a les escoles sota el títol Muntanya d'envasos i gestió dels residus municipals i es col·locaran alguns punts informatius al mercat dels dissabtes i als poliesportius del municipi.